Demà serà una cançó, animal de record, lent i trist animal. Ja no vius, sols recordes, ja no vius, sols recordes. Haver viscut alguna volta en alguna banda. Felicitat suprema, l'hora d'escriure els versos, no els versos estellats, apressats, que escrivies, sinó els versos solemnes, solemnes del record. Et permets recordar amb un paisatge i tot. Les butaques del film, el film que es projectava, del que no vareu fer gens de cas. Està clar. I evoques l'Albereda, les granotes del riu, les carcasses obrint-se en el cel de la fira. Tota València en flames, la nit de Sant Josep, mentre fèieu l'amor en aquella terrassa. Animal de record, lent i trist animal. Ara evoques i penso que ja no és per suau, però les teues mans, els teus besos anaven. Glòria d'unes teles alegres i lleugeres, els cavallons de teules rovellades, la bossa que creixia, adorable, de sobte, entre unes teules. Animal de record, lent i trist animal.